van venir a Federòptics Francolí perquè a primer d'ESO la Berta deia que no s'hi veia bé a la pissarra. Llavors van venir i ja va notar que ja tenia la miopia i a segon d'ESO va dir que no tornava a veure bé la pissarra i per això vam tornar a venir a segon d'ESO. Bé, a la classe al principi no veia bé la pissarra, estava a prop de la pissarra i no la veia bé, la veia borrosa i després ja amb les lentilles vaig millorar. Quan vam saber que hi havia miopia i que havia augmentat en un any aquesta graduació, ens van donar la possibilitat de les lentilles amb tractament i no ho vam tenir gens. Ens va costar gens a decidir-ho perquè la Berta és superresponsable i vam tenir clar que ella, si funcionava el tractament, ella era la persona perfecta per portar les lents. Al principi sí que em va costar una mica adaptar-me perquè no m'havia posat mai lentilles i fa una mica de cosa al principi, però un cop pilles la tàctica és perfecte, no molesta ni res. El tractament ha estat molt eficaç. Precisament aquesta setmana vam venir a fer la revisió dels 3 anys i continuar amb la mateixa graduació que fa 3 anys, o sigui que ha funcionat perfectament. He notat una gran millora, ja que a classe veig bé la pissarra, estant a última fila com a primera i no tinc dificultats. A més, estic fent primer de batxillerat i estudio moltes hores i les lentilles em van perfectes, ja que no em cansa la vista, ni agafo mal de cap ni tinc cap problema.